Aquest 2020 hauríem pogut celebrar els 20 anys de la seva mort, però és que aquest 2021 el que es rememora i recordem són els 100 anys del seu naixement. Al darrere, algú que està revitalitzant l'obra, la figura, la trajectòria i el llegat de Matías Palau Ferrer, el seu besnebot, els seus besnebots. En aquest cas tenim en Francesc Marco Palau. Francesc, què tal? Benvingut. Ha avançat que seran 20 les exposicions temàtiques que homenatjaran el cubista Palau Ferrer, conegut com el pintor que cremava els seus quadres. I la de temàtica sardanista, perquè també hi serà, es presentarà aquest estiu a l'Escala i itinerarà per diverses poblacions gironines. És una exposició que posa de relleu l'amistat i les complicitats entre aquests dos artistes, el poeta Jaume Ferran i el pintor Matías Palau Ferrer. En total seran 20 exposicions i 100 actes arreu del territori, per tant, Twitter, Instagram... I fot-li. Exacte.